greu. Seré molt breu perquè també penso que és un tema que tot i que vostès van entrar en aquest consistori que quan es parlaven de coses que no eren municipals s'aixecaven i marxaven, ara són un dels promotors, suposo que la situació política del país i segurament també perquè hi ha eleccions, possiblement, sobretot perquè hi ha eleccions, doncs, promotors de debats d'aquest tipus. No? Aquesta moció és un despropòsit des del principi fins al final. És un sense sentit on es barregen elements per tot arreu. És un insult a la intel·ligència, els representants polítics que estem aquí. Vostès barregen independentisme amb terrorisme, amb presumpció d'innocència, barregen una colla de conceptes que mai no haurien d'anar de la mà. O sigui, ahir veia un tuit, no?, que deia separación de poderes que si tengo que si quiero. No? Pues una mica, aquesta moció ve il·lustrar una miqueta això. Hi ha algunes frases com diu aplauden presuntamente a los terroristas, que no s'entén si presuntamente aplauden o són presuntamente terroristes. No? O sigui, tot està com posat sota un focus de sospita, o una barreja, un còctel, amb una barreja de Minority Report, no? Minority Report, aquella pel·lícula on es condemnaven els actes abans que passessin. Escolti, això està sota secret de sumari. Vostès exactament de què volen parlar? De quina violència, de quin terrorisme? Exactament de què volen parlar si no tenen més informació que la que tenim nosaltres? Si és que no la tenen. No la tenen. El que passa que vostès participen d'aquesta estratègia de criminalització política, que és cert, que després segurament doncs, tindrem ocasió de parlar-ne, doncs, no? Embolica que fa fort, anem fent un caldo de cultiu aquí, anem dient que si terrorisme, anem dient que si poco respeto por las vidas humanas, anem dient que no, los separatistas que tienen herencias terroristas, no sé què coi diuen vostès, però, i al final jo no sé què coi diuen, jo ja estic cansada en aquest ple de dir-los que vostès han desistit de la responsabilitat que tenen com a càrrecs electes, que és fer propostes polítiques, no fer d'agents acusadors, perquè per això ja hi ha altres estaments, i tot i que en aquest país, que vostè diu, de les mejores democràcies del mundo, si us plau, bueno, deixi'm que li digui que frontalment en contra amb aquesta afirmació, on no hi ha separació de poders des de fa molts anys, i ho estem vivint dia rere dia, en aquestes setmanes encara molt més, on hi ha una sistematització de que uns fan el caldo gros, els altres apunten i uns altres executen aquestes sentències per motius polítics, no per delictes ni tan sols comprovables. Quan vostès parlen de terrorisme, a mi em ve al cap la Núria Pòrtoles, que se li va aplicar l'atemptat terrorista i que va estar aïllada i que va estar amb maltractaments i que després va resultar doncs que no era res. O penso en l'operació d'Ixant, que també va ser una gran operació policial i com nos atrevemos a dir que no, que els agents no han fet el que havien de fer. I resulta que també doncs, aquells indicis que hi havia doncs, era d'Ixant i no era Antrax, no sé què els hi acusàvem. Tenim molts exemples en aquesta fantàstica i fabulosa democràcia i exemplar espanyola. Vostès han fet de la mentida, l'escarni i la generació de por una praxis política que lamento, que no m'agrada veure i que penso que no presten atenció a la responsabilitat que tenen com a càrrecs electes, que és de mirar l'entorn que viuen, el context polític que estem vivint i intentar donar respostes que estiguin una miqueta a l'alçada. No em sorprèn, però haig de dir que em segueix entristint. Sembla doncs, que tindrem campanya electoral per setmanes i espero almenys que en aquesta ocasió els votants, tal com diuen les enquestes, els castiguin una mica més aquesta actitud.